paràbola d'una eufòria. En 1523, la normalitat quedava restaurada al País Valencià. Era una normalitat momentàniament penosa per la burgesia i per els menestrals de la capital i de les viles reials, i per als pagesos cristians de la major part del regne. L'aristocràcia urbana i rural dominava la situació. Si a l'arreria del XV ja havia aconseguit de sobreposar-se als ciutadans honrats, ara anihilava l'altre rival en potència. La conjunció dels burgesos i els menestrals al poble que de sobte s'havia fet amenaçador. Les reformes introduïdes pels agermanats en l'administració municipal, naturalment, foren abolides. Només van restar-hi, potser per descuit, els assistents de la justícia criminal i dels mostassa, d'elecció popular creats durant la revolta. Establert el règim anterior, els ciutadans honrats seguien ocupats els oficis de la ciutat en proporcions superiors als nobles, 4 jurats contra 2. Però els cavallers serien ja, aleshores endavant, l'única classe dirigent efectiva. Al camp del senyor es troba més fort que mai. L'aristocràcia recabalgava ràpidament de les pèrdues de la revolució i prenia un auge fastuós i directe. Ara serà, enfront la monarquia, una aristocràcia dòcil. La victòria sobre els agermanats la devia a l'ajuda de l'emperador i l'única corona d'Espanya. El regne deixa de ser centre i passa a ser perifèria, fet que afecta la noblesa, com tot el país, amb unes limitacions noves.